vespre a tots i totes. És la primera vegada que me toca dir unes paraules a un nivell tan oficial i seriós. I clar, vaig pensar que hauria de demanar a qualcú quin era el protocol, en aquí saludar primer, si excel·lentíssims, il·lustríssims, si manacorines, com va fer Antoni Bassa. I al final crec que vaig trobar la fórmula correcta per no equivocar-me i fer falló a ningú. Benvolguts, amics i amigues tots. Gràcies a tots per la seva visita. Sí, amics i amigues. Això era tir segur, perquè la majoria dels que sou aquí sou amics i amigues de Tremudança i de la Torre. I és més que evident que sou una part molt important a dins d'aquest acte. Sou amics i amigues que us trobàveu a una plaça per compartir balls, música, rialles, i veniu de molt d'indrets, alguns de ben en fora, i ja vos heu fet essencials i quasi necessaris. No importa l'edat ni la condició social, és la passió pel ball el que vos uneix. I aquesta energia omple la plaça i ens arriba a nosaltres, ens fa feliços i ens anima a seguir endavant. Quan ens van comunicar que havíem estat proposats juntament amb la Torre per rebre aquest reconeixement, el primer que van pensar és que hauria de ser compartit amb tots els balladors i balladores que ompliu les places en les nostres músiques. Tremudança, com ha dit en Joan, és un grup d'animació de ballades i sense altres balladors no tindria cap sentit. La segona cosa que vaig pensar és la naturalesa del reconeixement, perquè, esclar, hi ha molt de tipus d'accions que poden ser reconegudes. Una tasca social, una aportació important a la comunitat, un descobriment, una tasca divulgativa. Però enguany, l'Escola de Mallorquí cita, entre altres coses, que amb aquest reconeixement valora tota una vida dedicada a la defensa de la nostra cultura i a ensenyar i estimar les nostres músiques i els nostres balls a generacions distintes. Emociona. Crec que com a mallorquins que estimem la nostra terra ja no hi ha guardó més important que aquest. Com a docent que som, permeteu-me una aportació més personal, sovint comento amb els meus alumnes que ells són el futur de Manacor, que la necessitem perquè el dia de demà continuïn emprant la nostra llengua, perquè mantinguin vives les nostres tradicions, la nostra cultura. Antoni Gomila, a Decorat, ho va saber expressar molt bé, només en dues paraules, que estimin lo nostre. Per això, que Tremudança hagi pogut aportar el seu granet d'arena a aquesta tasca de defensar i promoure la nostra cultura a través de la música i els balls, ens fa immensament feliços. Perquè vull agrair molt especialment a cadascun dels membres que han format part de Tremudança des d'aquella hora baixa, ja fa una quarantena d'anys, a la possessió de Can Blanc a Sant Llorenç, on varen triar el nom del grup, fins a l'actualitat. Alguns heu pogut venir aquí, altres han excusat la seva presència. Vosaltres sou part implicada també en aquest reconeixement. Gràcies Joan Ràmix, Tani, Antoni Llull, Biel Vives, en Rafael Duran i en Joan Domenge, que no hi són aquí. Gràcies molt especials, Joana Domenge i Toni Aranda, per tantes ballades i corolles compartides. Antoló Comas hauria estat aquí damunt i avui no hi pot ser. I vull recordar molt especialment a dos membres que han format part activa del grup durant molts anys i que ja ens han deixat. Francisca Droguer, la nostra morena, i Eugeni Canyelles, que va partir tot just fa unes setmanes sense fer massa renau. Sempre present en nosaltres. Moltes gràcies a l'Escola de Mallorquí per la seva tasca. La multiculturalitat ja ho hem fet dins les nostres contrades i per això, més que mai, hem de continuar treballant per a mantenir les nostres arrels i donar-les a conèixer els més joves perquè el dia de demà puguin seguir vivents i presents. Pel que fa al ball, no oblidem que molts dels balladors de nova incorporació, per dir-ho així, han sortit dels cursos que ofereix l'Escola de Mallorquí. I ara ja, per acabar, per si qualcú ha dormit i no m'ha escoltat bé, però faig 5 cèntims de la que Tremudança vos vol transmetre avui. I ara toca Tremudança, el poder-vos agrair, i és per vosaltres la lloança, gràcies a tots per ser aquí.
Quan el reconeixement ens varen comunicar, ja des d'un primer moment ens vàrem emocionar. Ja duim un bon grapat d'anys que hem anat fent camí, juntament amb bons companys que sempre durem aquí. La cultura que estimam no volem deixar morir, hem de seguir endavant i lo nostre protegir. I també vos hem de dir que nosaltres tenim molt clar que és un mèrit compartit. Gràcies a tots per ballar. Faci fred, faci calor, en jiquetes o en ventalls, heu omplit amb germanor les places dels nostres balls. Voltes, files, castanyetes, rotlanes i ceneons. I d'ara per vosaltres són i aquestes mamballetes. I ara jo he de superar això. Bueno, primer de tot, disculpeu-me perquè estic molt, però que molt emocionada, o sigui que no provo res. A simple vista, donar les gràcies o agrair ens pot semblar el mateix, ja que des de ben petits ens inculquen donar les gràcies quan rebem un regal o una mostra d'afecte. Cada dia donem les gràcies unes 20 vegades, però quantes agraïm? Diu un proverbi xinès, quan beguis aigua, recorda la font. I aquest proverbi que pot ajudar a entendre que avui donarem les gràcies per aquest reconeixement i que sentirem l'agraïment per sempre. Totes i tots continuarem donant les gràcies 20 vegades. Segur que tant la torre contra mudança. Però el fet que aquest serà l'agraïment que avui sentim ens acompanyarà per seguir endavant amb il·lusió i motivació per donar a conèixer la nostra música i amb ella la nostra llengua i la nostra cultura. En aquest punt podem fer una menció a una fórmula quasi matemàtica. Amb ella, aquí i ara, podrem comprovar com si donem a conèixer la nostra música, la nostra llengua i la nostra cultura, cada vegada hi haurà més persones que l'estimaran. I com més n'hi hagi que l'estimin, més serem els que la podrem defensar i la podrem passar a la següent generació. Així queda confirmat que per defensar cal estimar i que per estimar cal conèixer. Nosaltres, el grup de la Torre, aquest mes de setembre, farem 35 anys. Són 35 anys de divulgació d'aquesta música tan nostra que amb ella hem despertat sentiments i passions. Sentiments i passions cap a la nostra gent, cap a la nostra terra, les nostres tradicions, els nostres orígens i el nostre passat, per encarar el futur amb l'esperança que això mai no morirà. Les persones que sonem, les que cantam, les que ballem, les que seguim, totes i tots, estimam la nostra cultura, així que actuem per conservar-la. Petites grans accions, com la que estan vivint avui, ajudaran a mantenir-la ben viva i conservar el sentiment que ens uneix com a poble. Nosaltres, els de la Torre, i segur que Tremudança també, seguirem fent música, que és el que sabem fer, aportant el nostre granet d'arena en aquesta empresa que tenim a mitges. I ja per acabar, i en nom de tots els integrants del grup de la Torre, expressar l'agraïment, primer de tot, a les nostres famílies, perquè sempre hi han estat. A les persones que han passat pel nostre grup per la seva empremta deixada. A les que ballen, perquè sense elles, que molt sou aquí, no hi ha ballades. A les que ens segueixen, que també sabem que sou aquí, per acompanyar-nos en els ajuntaments, sobretot en els de Manacor, i altres entitats pel seu suport. A la resta de grups per la seva companyia i, per suposat, a l'Escola de Mallorquí per aquest reconeixement
I com diu el seu lema, si tu la vius, ella viurà. Moltes gràcies.